casos. Però això és una cosa que en percepció es diu el peak shift o l'efecte peak. Necessitem alguna cosa, un tret molt característic d'un objecte per de cop i volta substituir-lo per la imatge idealitzada que tenim a la nostra memòria d'aquell objecte. Això és molt rellevant i té molt a veure amb la memòria, per exemple. I a mi hi ha una cosa que em turmenta i em fascina des que era petit i que no he pogut recuperar mai, i són les galetes de nata de la meva àvia. I és impossible recuperar-les. El record d'aquelles galetes de nata, d'aquell aroma, d'aquell sabor, intento recuperar-lo des que era petit i és impossible. I he menjat galletes de nata a tot arreu, però no n'hi ha cap que s'hi assembli. I estic segur que moltes de les galetes que hi he menjat són 1000 vegades millors que les de la meva àvia. Estic racionalment convençut que és això, però la meva memòria em diu que no, perquè la versió que jo guardo de les galetes de nata de la meva àvia és una versió idealitzada d'una galeta de nata. És tot el que una galeta de nata pot arribar a ser. Aleshores, mai cap altra galeta de nata real s'aproximarà al més mínim a aquesta visió. I això és el que passa aquí. Aquest és un superestímul. Quines altres proves tenim que ens diguin que no interpretem la realitat tal com és, sinó que la veiem de manera molt subjectiva i particular? Les il·lusions visuals. Hi ha molts tipus diferents d'il·lusions visuals. Ara us donaré una petita taxonomia d'il·lusions visuals durant 5 minuts perquè veieu els diferents tipus. Aquestes il·lusions es diuen